Hola a tots i a totes. Benvinguts a aquest espai que avui dedicarem a la calma, a l'autoconeixement i a la bellesa a través de la poesia. Avui us convido a fer un viatge interior gràcies a 3 poemes que ens ha fet arribar la Conxita Jiménez Abril. El primer pertany al recull Flors de Sal i els altres 2 al Gest d'Irit. A través de les seves paraules connectarem amb la natura, la llum i el moment present. Començarem la meditació trobant un lloc còmode i tranquil. Pots asseure't amb l'esquena recta però relaxada o estirar-te amb una postura còmoda. Quan estiguis a punt, tanca suaument els ulls i porta la teva atenció al cos. Nota el pes del teu cos sobre la superfície que et sosté i permet que es relaxi. Començarem connectant amb la respiració. Porta l'atenció a l'aire i observa com entra i com surt del teu cos. Inhala profundament pel nas, sentint com l'aire omple els pulmons i exhala lentament per la boca, deixant anar qualsevol tensió que puguis tenir acumulada. Fes-ho 3 vegades més i amb cada exhalació deixa anar tot el que ja no necessites. Gràcies a la poesia, avui connectarem amb la natura, la llum i l'instant present. Deixa't portar per les paraules, com si fossin onades suaus que arriben a la riba. Permet-te gaudir d'aquest moment només per tu. Escoltarem el primer poema de la Conxita, que porta per nom El silenci del capvespre, del recull Flors de Sal. Entre les fustes tosques de l'embarcador, l'ocàs neda. Enredat en els peixos, es barreja en les aigües i deixa sobre les tèbies ones blaves el reflux del silenci. El cel transpira càlid un tint de pètal que amara com pluja feble les maresmes. Lluny
la muntanya. Com un respir, baixa el sol i el mar s'escampa. Espero. Aprofitem la pausa després d'aquest poema per imaginar-nos el so de les onades. Imagina't ara en aquest embarcador de fusta. Sents sota els peus el contacte suau de la fusta desgastada pel temps. Observes el mar que s'estén davant teu, tranquil i brillant. Observa com el sol baixa lentament, deixant una estela de colors càlids que reflecteixen a l'aigua. Respira profundament, notant l'aire fresc que t'omple. Sent el silenci. És un silenci ple de vida, un silenci que es mou amb les ones i que t'envolta. Aquest silenci també és dins teu. Deixa que la quietud es filtri en cada racó del teu cos. Fes una pausa i deixa't embolcallar per aquest silenci i per les onades del mar. Ara llegirem el segon poema de la poeta Conxita Jiménez Abril. Porta per títol Tornar a la llum i pertany al recull El gest dirit. Tornaries a la llum, la teua mare, oberta com un úter transparent que t'esquitxa la llengua, fragment blanc d'una nafra, distància propera, cortina descarnada. Ara deixa que la teva ment visualitzi una llum càlida, una llum que t'envolta. És suau, delicada, però alhora és plena de força. És una llum que t'acull com una mare amorosa. Aquesta llum
arriba a cada racó del teu ésser, netejant, escalfant, il·luminant qualsevol foscor que puguis sentir. Nota com aquesta llum t'omple de pau. És talment com una abraçada, com un record de tot el que ets, de tota la teva essència. Permet-te descansar en aquesta sensació de proximitat i de calma. El tercer poema i darrer que ens ha fet arribar la poeta Conxita Jiménez Abril es titula L'instant present i també és del recull El gest dirit. Allò que buscaves durant tant de temps, com si fos lluny, t'enlluerna rere les branques en aquest mateix instant. El sol et mira entre els àlbers des de la teua finestra. Pren un moment per mirar dins teu. Potser has estat buscant alguna cosa durant molt de temps, com si fos lluny. Però ara, amb els ulls del cor, observa com la resposta, la claredat, pot estar aquí mateix, en aquest moment. És com la llum que entra entre les branques dels arbres i t'enlluerna sense avisar. Deixa't mirar pel sol. Deixa que la seva energia càlida et recordi que no necessites anar lluny per trobar-te. Tot el que busques és aquí, en aquest instant. Respira profundament i connecta amb aquesta veritat. A poc, si vols tornar, porta la teva atenció al cos. Mou suaument els dits de les mans i dels peus, sense pressa.
només quan estiguis a punt, obre els ulls lentament. Permet que aquesta calma i aquesta connexió amb tu mateix, amb tu mateixa, t'acompanyin al llarg del dia. O si és la nit i decideixes anar-te'n a dormir, permet que aquesta calma que ara mateix t'embolcalla permeti que tinguis un somni ben reparador. Abans de donar per acabada la meditació d'avui, ens donem les gràcies per haver-nos regalat aquest espai de calma i per haver compartit aquest viatge poètic que la Conxita Jiménez Abril ens ha deixat teixir a través d'aquests 3 poemes. Recorda que si aquesta meditació t'ha ajudat, la pots tornar a fer sempre que ho necessitis. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Namaste.